I ara, senyoreta Elisenda Pineda, té 5 minuts. Ai, senyor, que patirem, que patirem. Per explicar-nos què ens espera a nivell astrològic aquesta setmana. Doncs vinga, tira-li, Albert. Sí, ràpid. Mira que bé. Anem per feina. Àries. Doncs mira, Àries, podràs viure un enamorament molt intens que posarà en perill la teva relació de parella, si la tinguessis, eh? Si la tens. Sí, si no la tens, felicitats perquè és el moment de trobar-la i rebregar alegrement pels racons de la nostra dolça Catalunya. I donant-vos aquestes prediccions m'acaba de venir una idea al cap que ha de ser de veritat, estimats. L'enfonsament del Titanic seria cosa de broma. La duquessa d'Alba no serà Àries, no? Que no aquesta senyora li passa un hombre casadero pel davant i perd l'oremos, eh? A veure si a les portes de la boda decideix plantar l'Alfonso, que aquest home no torna a aixecar cap, que tenim un disgust amb aquest home. L'Elisenda Pineda no és astròloga ni res que s'assembli, però li agrada això dels signes zodiacals i s'ho copia i ens ho regurgita aquí cada dilluns. Què els espera als Taure? Doncs mira, la família t'està sagnant en temes econòmics, no tens ni un duro, però els de casa només fan que demanar-te quartos. Com diria el bo de Jesulit d'Eurique, en dues paraules, ni cas, que s'espavilin. O si no, fes com la duquessa d'Alba, rebenta-t'ho tot en senyors joves i en sostenidors 2.0 que es coneix que valen una pasta. Sí. Si ets un home també compren sostenidors, no saps mai quan els hauràs de menester. Però el més important pels Taures és que la teva vida amorosa i sexual està molt activa. Felicitats! A més dels sostenidors, compra polvos de talco, no fos cas que amb la calor Sí. I els bessons, que hi ha gent que en diu Géminis. Sí, doncs mira, tenen una setmana de moltes converses amb familiars i amics que serviran per llimar malentesos del passat, si aneu a conversar a una terrassa mentre absorbiu una fresca orxata, pagueu perquè estaria molt bé, ja que rebreu una injecció econòmica important, qui pogués programar els vostres ulls. Bandarres, que són bandarres. I els cranc, van cap enrere o els va bé? Cap endavant sempre, i tant que sí. Tot el que compris, amic cranc, lloguis i consumeixis, et costarà molts diners i serà una estafa. Veus que bé que aniràs? Que vols un matalàs per la platja? Te'l vendrà punxat. Que vols portar els nens al parc aquàtic? Es faran pipí dins les piscines i us faran fora. Sí, perquè surt un líquid vermell. Exacte. Que vols una ensaladilla russa? Doncs cal que et digui on pots anar a acabar. Salmonel·losi. Aquí estem. Si, amic, tens més mala sort que Xaia Moedano intentant vendre un disc. Però la teva mala sort no es quedarà aquí. Ruptures sentimentals, gelos, mal rotllo, pèls a la dutxa que no són teus. Amic cranc, segur que tindràs moltes ganes que arribi el mes de setembre per tornar a la feina i oblidar aquest estiu tan negre. Vinga, ànims! Aquest m'interessa, Lleó. Es coneix que aquesta setmana hi ha hagut tormenta solar. Sí, amics, el sol també ha menjat ensaladilla russa i s'ha deixat anar. I aquest fet ha influït en els nostres amics nascuts sota el signe de Lleó. Ho teniu magre a la feina i això que la gran majoria esteu de vacances, podria ser pitjor. Es coneix que a la feina teniu problemes amb alguns companys. No. Doncs bé, sí, t'ho dic jo. Doncs bé, aquest mal rotllo anirà més. Us traureu els ulls pels passadissos, Cal mirar-s'ho pel costat positiu o que almenys estareu distrets. El panorama sentimental el teniu millor, reina, mira, lligaràs. I si ho feu per internet, això de lligar m'hi referit, triomfareu com la Idanícer en un plató de Telecinco, I si la persona amb qui contacteu us demana diners, no podríem dir que esteu lligant, és il·legal. No? Ja t'ho dic ara, no ho facis. El que et dic ara també és que amb els 2 minuts escassos que queden no repassem tots els que ens falten, Quin és el millor signe de la setmana? El millor signe de la setmana, i jo diria el més desgraciat, Capricorni. El millor és el més desgraciat? Sí, és el que més m'agrada. Sí, pobrets, els el millor per tu perquè et dona més joc per comentar, vols dir? Exacte, no, per riure. Jo quan et deia millor volia dir una altra cosa, però vaja, explica'm com els anirà. Doncs mira, els astres no són gens favorables per a vosaltres, amics capricornis. No en feu ni una dreta. Segurament hauràs notat que aquestes últimes setmanes res del que volies fer t'ha sortit bé. Tots són impediments per aconseguir l'èxit i estàs que treus foc pels queixals. Doncs ja cal que tu comencis a agafar amb calma perquè la cosa va per llarg. No és aconsellable que facis cap viatge en aquests dies. El fet de voler arribar abans de temps et pot portar problemes. És més, no intentis ni colar-te a la cua de la xarcuteria, Mira, segons un teletip que ens acaba d'arribar, un capricorni ha intentat colar-se fa unes hores i una iaia maligna l'han vestit amb la pròtesi de la cadera, causant-li diverses contusions. Una iaia molt maligna. Molt maligna, ja era amb una mala bava. Estic pensant que no sé quin signe és el Cesc, digues. Sí, no, pobret. I amb la parella, si entens, discutiràs tant que és possible que tot se'n vagin orris. I si no entens, no t'hi esforcis, que llegaràs menys que el Toni Ginil, que aquell home fa com mig Japó, que el veus amb una cantonada fosca i ja pots apretar a córrer, Segur que molts de vosaltres sou d'algun dels signes que l'Elisenda Pineda no ha tingut temps de repassar. No us preocupeu, perquè en 30 segons tindreu aquestes prediccions penjades al Facebook. Molt bé. Molt Quins bé. invents que té la humanitat. És una meravella. Se'ns acaba el programa? No, continuem 24 hores al dia. Clar que sí. Al Facebook, ens diem Factor Estiu. Busqueu-nos, digueu m'agrada, perquè nosaltres hi som aquí cada tarda de 4 a 7, però al Facebook hi som sempre. I tant, les 24 hores del dia. Això és un desastre, Oh, terrible. Mira, me'n vaig a dormir. Te'n vas a dormir, ja? Sí. No te'n vagis a dormir, que ara arriba el Quim Balaguer amb el Catalunya Vespre. Fabulós, llavors em quedo. Però...